Bon dia, doncs. Sembla que serà així per posar-vos en situació aquest dissabte a les 4:30 de l'hora baixa. Des d'aquest punt de la platja de Magaluf s'embarcarà un grup de joves turistes en una party boat, les anomenades festes del sexe i l'alcohol, amb 4 hores de barra lliure en alta mar. Recordem que Magaluf es va convertir durant l'estiu passat en notícia a causa de les imatges i dels vídeos que mostraven els excessos que es van detectar en les anomenades excursions satíriques a Punta Balear. Una imatge que les autoritats no volen que es torni a repetir enguany. Per això l'Ajuntament de Calvià proposa, entre d'altres mesures per aquest estiu, prohibir beure a la via pública. Tot això tot fa pensar que enguany la festa continuarà, però a la mà, amb les party boats. Es publicita que la festa embarca més gran i famosa de Magaluf. Aquest és un altre vídeo promocional de les party boats programades per la temporada a la costa calvianera. Es publica el passat febrer i ja té quasi un milionar de visualitzacions. El trobam a la web d'una empresa que ven els bitllets anticipadament a través d'internet per tota la temporada. Ofereixen a bord, enmig de la mà, un seguit d'accessos, barra lliure d'alcohol durant les 4 hores de navegació, jocs, diu l'empresa, polissons i sexe explícit a la vista de tothom. Mostren fel·lacions entre el públic diverses vegades. Aquesta és part del reclam que empren per captar clients i és aquest component sexual alt el que diferencia les festes de Magaluf. La mateixa web també van festes amb barca a les Canàries i Eivissa. En aquests altres casos els vídeos són més suaus. Així promocionen la festa Eivissa. El contingut sexual no és tan explícit. A la vista d'aquests vídeos, la Conselleria de Turisme ha decidit iniciar una investigació. Qualsevol tipus d'actuació incívica de les que es veu en els vídeos que se puguin transferir de lo que és la zona terrestre a la zona d'embarcacions provocarà d'immediat l'actuació de l'administració. Concretament per inquirir expedient per confirmar si efectivament aquestes embarcacions han fet la declaració responsable i si se confirma que estan fent aquest tipus d'actuacions a bordo farem una suspensió immediata de l'activitat. Enguany, a més, el nou reglament de la Llei General Turística permetrà actuar als inspectors de turisme per aixecar actes de suspensió de l'activitat si es detecten comportaments incívics, excessos de renau i de passatgers. Precisament els veïnats de la zona estan farts d'aquest tipus de pràctiques, es queixen del renau que provoquen i de les molèsties que causen a la resta de turistes i veïnats. Quan atraquen, doncs, tots completament guiats, molts se posen completament nus, se tiren per la playa fent escenes pornogràfiques, ho veuen tots els nens. René viu en aquests apartaments just davant d'on atraquen a la platja aquesta classe d'embarcacions. Ens conta que durant els mesos d'estiu han hagut de contractar seguretat a l'edifici per evitar que els turistes que baixen de les party boats entrin ebris al seu immoble. Perquè una vez borracho, pues que hacen, entran en el edificio y hacen cosas que no tocan hacer en el edificio y esto no lo queremos. También se pelean, no sé, la primera vez que encontramos sangres en los pasillos o cosas de esta, pues no gusta. Actualment hi ha 60 empreses registrades i 100 embarcacions a les Balears en la declaració de responsabilitat presentada per fer aquest tipus de festa i no s'ha detectat un augment. En aquest moment està obert el termini i el procés perquè les empreses interessades en oferir aquest tipus d'activitat de les party boats puguin presentar la documentació necessària davant la Conselleria de Turisme. Durant l'estiu passat, 60 empreses de les Balears varen sol·licitar la llicència per oferir aquest tipus d'activitat.